Segur que no és penal. Mira, posa... Pues gol. No. Marquillo, sí. Marquillo, Ricky. Marquillo, Marquillo, Ricky. ¿Puedo coger la mesa? Ha marcado. ¡Gol! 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 Bueno, és una festa com ell sempre havia demanat i sempre havia volgut, que gaudim de la vida i que millor fer-ho com ell volia, que érem els seus amics jugant a futbol i gaudint, perquè avui estem gaudint tots, fent un gran homenatge a una persona que tenia molta vida i era molt arrasseg, molta família, i aquest és el resultat. I estem molt... Això em dona molt orgull i m'orgulleix molt del que era i de tot el que va fer. Bueno, això és el sentiment que el Celes desprenia sempre, no? Crec que la resposta ha estat a l'alçada de la seva dimensió humana, que tothom s'ha implicat i s'ha compromès des del primer moment amb un event amb el que hem depositat moltíssima, moltíssima il·lusió, amb la pena de la seva absència, però també amb la satisfacció de saber que des de dalt ho està veient, està gaudint i està orgullós de nosaltres.